Aquesta nit caminem junts, per llocs antics, per boscúries que guarden secrets, per llegendes que van néixer quan el món encara no tenia pressa. No cal que facis res, només escolta. L'espasa de Vilardell. Diuen que hi ha llocs on la terra guarda memòria. Pedres que han vist massa. Camins que saben on porten però callen. El Montseny és un d'aquests llocs. Una muntanya vella, coberta de boira i de silenci, que guarda els seus secrets sense paraules. Al seu peu, fa molt i molt de temps, hi havia un camí. El camí reial que unia Barcelona amb Girona. I al llarg d'aquell camí hi havia una bèstia. Un drac que havia triat aquelles boscúries com a regne propi i que havia ensenyat a tota la comarca a viure amb la por al cos. Els viatgers desapareixien. Els homes valents que havien anat a buscar la bèstia no havien tornat mai. I la gent havia après a no anar sola pel camí quan es feia vespre. A prop de Sant Celoni, a Vilardell, hi havia un petit castell. No era gran ni poderós. Una torre, unes parets, un pati de pedra on la pluja feia vessals a l'hivern. Però era un castell i el seu senyor es deia Soler. Era un home bo, dels que escullen ser-ho cada dia. Donava als qui passaven, no preguntava massa i compartia el que tenia. Un matí, a la porta del castell, hi va aparèixer un home vell. Va demanar pa. En Soler va entrar a buscar-ne. Va trigar poc, menys d'un minut potser, però quan va tornar a sortir, a la porta ja no hi havia cap home. En el lloc on havia estat dret el vell, hi havia una espasa. No era una espasa qualsevol. Tenia una llum estranya, quieta. Soler s'hi va acostar a poc, com qui s'acosta a una cosa sagrada. Va allargar la mà, la va agafar, i quan la va tenir a la mà, ho va entendre tot. Va alçar l'espasa cap a un roure centenari que creixia al costat del camí, un arbre tan vell com el castell. Va donar-li un cop. El roure es va partir com si fos cera. Llavors va buscar una roca, gran, grisa, d'aquelles que semblen part de la muntanya. Un altre cop. La roca es va esquerdar fins al bell mig, neta, perfecta, com si la pedra hagués cedit de bona gana. En Soler va mirar l'espasa. No li va dir res, però ell ho va entendre igualment. Es va posar l'armadura i va sortir a buscar el drac. El drac el va trobar primer. Va sortir de la boira com surten les coses que no volen ser vistes fins que ja és massa tard. Enorme, amb aquella presència antiga dels éssers que han viscut massa temps i han après a no tenir por de res. Va obrir la boca, va alçar el cos i llavors es va veure reflectit a l'armadura d'en Soler. Potser cap bèstia, per ferotge que sigui, no és del tot immune a la sorpresa de trobar-se cara a cara amb ella mateixa. El drac es va quedar quiet i en aquell instant de silenci, en Soler de Vilardell va alçar l'espasa i li va tallar el coll d'un sol cop. La bèstia va caure. En Soler va agafar l'espasa ensangonada i va caminar cap a Sant Celoni. La gent esperava al portal de la Força. En veure la gent del seu poble, en Soler va alçar l'espasa. La sang del drac li regalimava per la fulla, per la guarda, fins als dits. I en la seva alegria, en aquella alegria gran i calenta de qui acaba de fer alguna cosa impossible, va cridar les paraules del conjur.
Les paraules que havia de dir. Les paraules que havien de tancar el cercle màgic d'aquella espasa de virtut. Va dir: braç de virtut, espasa de cavaller, has mig partit la roca i el drac també. En comptes de dir espasa de virtut, braç de cavaller, una paraula per l'altra. L'espasa primer, el braç després. Tan senzill, tan petit l'error. Però les espases de virtut no perdonen la supèrbia. I posar el propi braç per davant de l'espasa sagrada és supèrbia. Encara que sigui sense voler-ho. Encara que sigui en un moment de joia. Potser sobretot llavors. La sang del drac que li regalimava pels dits va entrar a la carn. En Soler de Vilardell va morir allà mateix, davant la gent que l'havia anat a rebre. Diuen que l'espasa va passar de mà en mà durant segles, que la van voler reis i cavallers, que va anar a batalles i va tornar de batalles, que el seu rastre es perd i es troba en documents antics, en testaments reials, en inventaris de tresors que ja no existeixen, que potser és a París o a Toledo, o potser enlloc, perquè les espases de virtut no es deixen trobar quan no volen. El que sí que es troba, si un sap on buscar, és el silenci del Montseny al capvespre. Potser és el record de la bèstia que ja no hi és. Potser és el record d'un home bo que va morir per una paraula mal posada. Potser la muntanya, simplement, guarda el que sap i calla.